Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Avui parlarem de la Unió de Botiguers, de la Deixalleria de Cardedeu, de la nova temporada del CQK i també de la Festa dels Barbats. Bona nit, Sergi. Bona nit, Júlia. I avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem amb nosaltres l'Ernest Castells, de la Unió de Botiguers, que ha assumit la presidència. Comencem amb el sumari. Ernest Castells és el nou president de la Junta de la Unió de Botiguers de Cardedeu. L'entitat que agrupa els comerciants del poble impulsa una nova etapa després d'un any sense direcció. El Consell Comarcal instal·la una càmera a la deixalleria de Cardedeu per evitar robatoris. L'any passat es va produir un furt important de ferralla i l'ens comarcal ha decidit vigilar les deixalleries del Vallès amb càmeres. Els musicals i el teatre predominen a la nova temporada del Centre Cultural. El Festival de Música de Cardedeu i la recuperació de l'obra Gloops del Si fa no fa teatre seran dues de les estrelles de la programació. Cardedeu recupera el sopar dels Barbats, un sopar popular que es va deixar de fer a mitjans dels anys 80 en què l'únic requisit és portar barba. La tradició diu que se celebra la setmana més freda del mes de gener. Després d'un any amb l'equip directiu de la Unió de Botiguers aturat, finalment, el dijous passat, es va celebrar l'assemblea que va constituir una nova junta. El nou president és l'Ernest Castells, que ha substituït el Rafael Mas. La setmana passada, al local de la Penya Barcelonista, es va convocar la nova junta amb tots els associats de la Unió de Botiguers de Cardedeu per presentar i explicar el nou projecte de futur del nou equip directiu presidit per Ernest Castells. Després d'un any sense junta directiva, ja que l'anterior havia dimitit per antiguitat, es van fer reunions amb l'Ajuntament i va sorgir un grup de botiguers amb nous objectius i motivacions. Cal el comerç, vale, i també doncs, establir una xarxa de comerç i una cohesió entre els comerciants, que entre nosaltres ens puguem ajudar mútuament, intentar de tenir sinergies entre nosaltres, vale? I dinamitzar sobretot el comerç, donar-li vida, saber què és el que està fent bé l'Ajuntament, què és el que podem ajudar-los. Rafael Mas, el president sortint de la Unió, ens va explicar com veu actualment la salut del comerç local. Aquest any potser, sobretot al final d'any, semblava que era un any que hi havia una mica com més inèrcia, que podia anar a cosa com millorant, sense ser res espectacular i també molt depenent de cada sector. Però sí que es veia com a mínim que no hi ha hagut un pas més enrere, sinó que ens hem estabilitzat i una mica més alegre. Des de la Junta ens van transmetre ganes i il·lusió per afrontar aquests nous reptes del comerç local i recuperar les activitats organitzades anteriorment. Tal com us hem comentat a l'inicial informatiu, avui tenim amb nosaltres l'Ernest Castells, que és el president de la Unió de Botiguers de Cardedeu. Bona nit, Ernest. Hola, bona nit, Sergi, què tal? Bé, primer de tot, ens expliques una mica a què et dediques? Sí, mira, soc instal·lador d'estufes i calderes de biomassa. Vale. I és a través d'això que has assumit, entenc, la presidència de la Unió de Botiguers, no? Sí, una miqueta intentant doncs, sortir d'aquesta crisi, no? Llavors vam fer un petit grup, vale, que es deia QM, a través del Facebook. Llavors, a través del QM doncs, va sortir un grup que és el PIC, Professionals Independents de Cardedeu. Ens parles una mica de la Unió de Botiguers. Quines funcions feu com a Unió? Doncs, bueno, el que pretenem és intentar, doncs, d'unir el comerç de Cardedeu, vale, unificar-lo i intentar d'incentivar el comerç ben dit de Cardedeu, fent fires, fent activitats, vale, intentant d'unir-nos entre nosaltres, vale, i llavors doncs, donar suport al botiguer, en les ajudes que ens puguin donar tant l'Ajuntament com la Diputació, i bueno, incentivar el comerç de Cardedeu. Més o menys quants en formen part de... Pues uns 7 o 8, o sigui, estem jo, la Meritxell, l'Eric, el José, la Cristina, la Marta, la Raquel, el Sergi i la Sílvia. Això dintre de la Junta, entenc, no? Sí. I de botiguers, quants som de botiguers, més o menys ara? En comptem uns, em sembla que som entre 50 i 70. Amb la Junta l'heu renovat, s'entén, no? Mm-hmm. Quins projectes teniu ara mateix? Ara mateix, pues, principalment doncs, és això, és intentar de captar més socis, vale? Ser el més gran i fort possible,
vale? I llavors, doncs, bueno, ara mateix farem la fira Forestoc, vale? Que serà el dia 8 de març, vale? I serà la primera activitat que tindrem aquí a Cardedeu. Dintre del calendari, ja m'has comentat això del Forestoc, no? Quines altres activitats feu, així, regulars? Bueno, en principi, l'antiga junta el que feia era el punt de llibre, feia més coses, no? El que passa que, bueno, ens hem de reestructurar, vale? I mirar, aviam ben bé que... Mica en mica, no? Sí, de mica en mica, aviam què fem. Canviant una mica de tema, es va declarar la Roca del Vallès com a municipi turístic, no? I això els ha permès a la Roca Village, no?, obrir tots els diumenges. Com valoreu aquesta decisió que es va prendre? Mm-hmm. Home, sempre que hi ha un gran centre comercial, sempre pateix, no?, el petit comerciant i la petita botiga del poble. I, bueno, el que hem de fer, doncs, és intentar de pal·liar, no?, les circumstàncies de tenir-lo tan a prop. Bueno, crec que restaurants es poden sentir afavorits, no?, i el botiguer menys. I jo crec que per això hem de fer la pinya que més gran possible, no?, per poder intentar de lluitar contra aquests gegants. Com podríeu fer pinya, per exemple? M'expliques algun exemple que se't passi pel cap per fer front a això, no?, aquesta situació d'un comerç, per això, un gran complex, no?, des de Cardedeu, com... Alguna idea? Doncs, en principi, el que hem de ser és això, és estar units i entre tots col·laborar. Si tots col·laborem, llavors podrem fer front a el que ens pugui venir. Vale? Si lluitem cadascú per la nostra part, doncs serem febles i bueno, ens passarà per sobre. Continuant una mica amb el tema aquest de l'obertura de diumenges, no? Quina posició teniu amb la Unió de Botiguers entorn a la problemàtica aquesta que s'ha generat entre l'Estat i la Generalitat? Com ho veieu? Home, personalment, doncs, jo crec que nosaltres els catalans sempre hem tingut una forma de fer, no? I som una miqueta diferents. I jo crec que sí, que la nostra postura, doncs, està bé. Llavors, si ha anat bé fins ara, doncs, jo crec que ha de funcionar bé. Hi ha alguna manera que intervingui, es pugui intervenir des de la Unió de Botiguers, no sé, tenint així com una mica de lobby, en aquest sentit, no? En aquest sentit, bàsicament, seguint-la, no?, s'entén, no? I hi ha alguna... Us plantegen algun... O plantegeu més així... Bueno, ens escrivim a la llei catalana i ho seguim així, no? Entenc? Sí, sí. Lògicament, el que digui la llei és el que farem. No? Una altra cosa és que pensem diferent i ho expressarem, no? Si podem fer alguna cosa i canviar-lo i que sigui millor pel nostre comerç, ho farem. I retornant una mica aquí a Cardedeu, no? I el tema que ens ocupa, no?, és la Unió de Botiguers. Quines són les principals mancances i quins són els principals punts forts, no?, que trobes a nivell de les botigues de Cardedeu? Bueno, doncs, les botigues de Cardedeu el que necessitem és això, és unir-nos i fer més activitats i pensar i barrinar i trobar la fórmula de tirar endavant. Bàsicament. Això seria, podríem dir que una mancança, no?, que de fet és el que intenteu promocionar vosaltres des de la Unió de Botiguers. I punts forts? Punts forts? Home, que estem en un poble maco i un punt estratègic del Vallès i jo crec que bueno, que ho hem de fomentar. Moltes gràcies, Ernest, per aquesta entrevista. Nosaltres canviarem de tema i passarem a parlar de les càmeres que s'han instal·lat a la deixalleria comarcal de Cardedeu. I és que des que va començar la crisi s'ha fet més habitual veure en els entorns urbans persones que es dediquen a la recollida de ferralla. De fet, es calcula que a Catalunya prop de 50.000 persones s'hi dediquen. Les deixalleries del Vallès Oriental han notat també aquests anys un increment dels robatoris de ferralla en els seus centres de recollida selectiva. És per això que el consorci que la gestiona ha decidit instal·lar-hi càmeres de videovigilància. Bon dia. Per evitar robatoris a les deixalleries, el Consorci per a la Gestió dels Residus del Vallès Oriental està instal·lant càmeres de vigilància als 25 centres de recollida selectiva que té a la comarca.
Tot i que les deixalleries amb més incidències han estat les de Martorelles, Granollers Nord i Mollet del Vallès, les càmeres ja estan en funcionament a pràcticament totes les deixalleries del Consorci. Aquesta setmana s'instal·laran les càmeres als 3 centres que falten, Castellterçol, Sant Feliu de Codines i Santa Maria de Palautordera. Aquestes càmeres estan principalment dirigides a les zones on es troben els contenidors amb els materials més fàcilment revaloritzables, com és el cas de la ferralla. A més de les càmeres, està previst també instal·lar-hi un sistema d'alarmes que funcioni amb sensors de moviment. Des del Consorci afirmen que han adoptat aquest sistema de vigilància perquè calculen que des de l'any 2008 han perdut uns 200.000 euros d'ingressos per culpa d'aquests robatoris. Aquest cap de setmana el vent ha bufat fort a diferents punts de Catalunya. A Cardedeu, la matinada de dissabte, van caure diverses branques per tot el poble. A la Gran Via Tomàs Balvei, un arbre de grans dimensions va caure i va trencar més de 10 metres de la tanca d'una casa. També va tallar el cablejat elèctric i va deixar sense llum part del veïnatge. Els treballs per retirar-lo van començar el mateix diumenge al matí. 5. Aquest mes de gener s'ha posat en marxa el projecte Interactua Grans i Joves. Es tracta d'una prova pilot per potenciar la convivència i la relació entre alumnes de l'Institut Pla Marcell i persones grans del municipi. De moment, grans i joves comparteixen el menjador escolar. Compartir el dinar entre persones grans i nens i nenes de Cardedeu. Aquesta és una de les propostes del projecte Interactua, engegat per diferents regidories del municipi. L'objectiu d'aquest projecte és combatre situacions de solitud en la tercera edat i fomentar les relacions intergeneracionals. La idea era que vam pensar en aquest menjador que no fos un menjador que només anessin a dinar i prou, sinó que fos un dinar, o sigui, una cosa dinàmica, no? Dinamitzant la gent que està sola, però amb tallers, amb coses. Es tracta de no fer només el dinar, sinó que sigui una interacció i que tot el projecte, per això es diu projecte Interactua, giri al voltant de connectar les dues generacions. I, de fet, tant l'institut com els alumnes ho han rebut molt bé i els avis encantats. A més de l'estona del dinar, els participants del projecte podran també interactuar amb els joves fins a 6:45 de la tarda i fer ús de la biblioteca del centre. M'anima, perquè després arribo cansada, he fet feina, arribo cansada i tinc ganes de dormir, tornar-me a aixecar i poder anar a fer això, a fer allò, però la que no tinc activitat, me quedo cloqui. Com està acompanyat en el menjador, amb gent que... que tu no pots, no coneixes i pots conèixer i sentir que fa aquí, explicar-te com es sent. Per començar amb aquest projecte, al menjador de l'Institut Pla Marcell s'han obert 20 places per a persones majors de 65 anys perquè comparteixin l'espai amb els alumnes. Els menús tenen en compte les necessitats específiques d'aquest nou col·lectiu. És que no menja sense sal, cuinem diferents sense sal. Hi ha dos que tenim que són... que som i mengem verdura. Hi ha una dona que és, també té molt colesterol i també li faig a pes tot, però tot l'altre és normal, mengen el mateix que els nens. A banda d'aquest servei de menjador, el projecte Interactua vehicularà la convivència entre la gent gran i l'alumnat del centre a través d'altres activitats d'intercanvi, com el taller d'hort a l'institut o el taller de com fer servir el mòbil per a la gent gran. L'any 2012, una de les escoles de Sant Pere de Vilamajor va saber que el tancament del seu centre seria progressiu. L'últim comunicat que han rebut assenyala que aquest curs serà el darrer i, per tant, es posa a fer un espai d'aprenentatge significatiu, funcional i compromès amb l'entorn. L'equip docent viu l'experiència amb cert optimisme perquè, tot i que l'escola tanqui, aquest model educatiu no tindrà fi. L'Escola Vilamagore aposta per l'aprenentatge significatiu i funcional. Aquest centre educatiu de Sant Pere de Vilamajor passa actualment per un moment difícil. Demanes a l'administració que ben bé que planifiquin ben bé quin serà el futur. És a dir, això durarà un any, dos, tres, quatre, o verdament seran aquests sis que ens havien promès, no? Aquí veuen que això... Vull dir, suposo que es fan realistes del que estan fent, perquè no ens ho estan fent passar bé, i per tant es plantegen que aquest any seria l'últim. Un dels seus professors explica què es perdrà en cas que el departament decideixi tancar l'escola. Persones amb esperit crític vers el món que els envolta. Alumnes que pensin que no tot allò que diuen és cert, i per tant
En aquest sentit, som un projecte que fem por de fer gent que pensi, no? Tot i així, l'equip docent té molt clar que l'escola potser la tanquen, però el projecte va dins de totes les persones que han rebut aquest model educatiu. El projecte de Vilamagore no tancarà, però el projecte de Vilamagore continuarà encara durant molt de temps dintre de cadascú, i allà on anem doncs és com aquelles llavors que les escamparàs i segurament faràs millor o no, però diferent allò que jo on vagis, perquè la teva aportació del que tu has viscut aquí la portes dintre teu, no? Conèixer el moviment associatiu i cultural de Cardedeu durant el tardofranquisme i la transició. Aquest era l'objectiu del treball de recerca de batxillerat de la Clara Legle. El passat dijous va presentar en públic el seu treball a la Biblioteca Marc de Vilalba. Des de l'Associació per Alcalde Joves, la Coral o l'Agrupació Sardanista, fins al Grup d'Amics del Teatre, el Carrilet, el Casal Cardedeuenc, el Cercle de Barbats o la mateixa Ràdio Televisió Cardedeu, la Clara Legle, alumna de segon de batxillerat, ha centrat el seu treball de recerca en el moviment associatiu de Cardedeu entre els anys 60 i 80 del segle XX. Amb el seu estudi, ha constatat que la vida cultural de Cardedeu va suposar, durant la transició, un revulsiu pels vilatans. El que em va sorprendre més, el que més em va emocionar, va ser l'interès per la col·lectivitat i la participació ciutadana. Va ser realment brutal, o sigui, hi ha una moguda associativa impressionant, tothom hi col·laborava, a més els valors eren conquerir espais de llibertat i de coneixement, i bueno, jo crec que la ciutadania va ocupar els carrers i es va fer tornar a fer sentir i va participar activament en el procés de transició. De fet, Clara Legle considera que el teixit associatiu actual és una conseqüència d'aquella època. Realment, Cardedeu és un poble que té molta vida cultural, i això no ve del no res, sinó que ve d'una tradició, d'un moviment que va començar, no? Que va tenir el seu boom durant els anys 70. El segon documental de la memòria oral que està realitzant Ràdio Televisió Cardedeu està també dedicat a la vida associativa cardedeuenca durant aquest període. La seva estrena està programada per a la primavera d'aquest 2015. A Sant Pere de Vilamajor, un grup d'arqueòlegs està duent a terme unes excavacions que en un principi pretenien confirmar les dates de construcció tant de l'església actual com de la Torre Roja. En començar a excavar, per això, s'han trobat amb més d'una sorpresa. Feia anys que diversos arqueòlegs volien indagar sobre els orígens de Sant Pere de Vilamajor, datats pels voltants del segle IX. Quan van construir el castell els comtes de Barcelona? De quin any és l'església? Amb l'objectiu de posar llum a aquestes preguntes, l'equip va començar a excavar les seves estones lliures i amb la col·laboració del Centre d'Estudis del Poble. La sorpresa va ser quan van topar amb un mur que tot apunta, pertany, a l'església originària. Un cop vam exaurir tots els nivells de terra aportats, vam localitzar una tomba. Això, en termes arqueològics, es coneix com una tomba antropomorfa. Aquestes tombes només es construeixen des del segle VI al segle X, amb la qual cosa la proximitat amb la paret ens està parlant de que aquesta paret també ha de ser d'aquestes dates. El que ens ha passat ha sigut una mica una sorpresa, perquè hem saltat de l'època contemporània i finals del segle XVII o XVIII, hem saltat a cronologies del segle IX, a l'època fundacional, suposadament, del poble. Aviat començaran les següents fases d'excavacions. El proper objectiu serà datar les troballes i certificar si formen part de l'església inicial de Sant Pere o si bé pertanyen al castell. Un total de 17 espectacles passaran per l'escenari del Centre Cultural de Cardedeu, el CQK, durant el primer trimestre d'aquest 2015. A la presentació del passat dimecres hi van participar portaveus d'entitats que formen part d'aquesta programació. El teatre i els musicals són l'aposta principal del CQK. El Centre Cultural de Cardedeu va presentar ahir els actes per al primer trimestre del 2015. A banda de les obres que representaran, aquesta temporada hi ha més novetats. El que hem fet és canviar el disseny, portàvem dos anys fent el mateix disseny, amb un llibret clàssic, i el que hem anat és a un llençol. Un llençol que en forma d'acordió es pot plegar, i sobretot el que hem fet, el gran canvi, és fer-ho trimestral. Abans el fèiem semestral i ara el fem trimestral. Hem reduït la quantitat de llibrets que traiem al carrer per poder fer dues edicions, una al gener i una a l'abril. Més que res, perquè ara podem treure una edició que incorpora els tres mesos propers,
i de cara a l'abril, entrarà l'abril, maig i juny, però això ens permetrà incorporar aquelles activitats que programem a última hora, cosa que abans no podíem fer. La programació arrencarà amb Pulmons, una coproducció de la Sala Beckett. Entre les obres que els propers mesos es podran veure al Centre Cultural, també hi destaca la producció L'Idiota, de Jordi Casanovas, protagonitzada per Ramon Madaula i Anna Saún. Pel que fa a les obres de producció cardedeuenca, el centre destaca Glups i soroll de telers. Glups, de la companyia Sifano fa teatre, és una reposició de l'obra que Degoll de Gom va produir ara fa 30 anys. Molts d'aquests projectes tenen una vocació pedagògica i els seus responsables tenen la intenció de fer arribar les obres als instituts. És el cas de Sorolls de telers, una producció d'artescena social. Aquesta obra convida a la reflexió sobre l'explotació laboral infantil i també femenina. Els instituts, el Pla Marcell i el SUI ja han mostrat el seu interès a col·laborar amb el Centre Cultural en aquests projectes. A banda de la nova programació, el Centre Cultural té també noves expectatives pel 2015. Seguint amb la línia del nou format del disseny, esperem que seguim creixent amb espectadors, que intentem arribar millor i més al nostre públic, a Cardedeu, però sobretot a la comarca, anant més enllà dels límits municipals, que és el que busquem una mica, i ser una mica referent comarcal. El CQK arrenca aquest primer trimestre de l'any amb un total de 17 espectacles programats, bàsicament de música i de teatre, acompanyats d'espectacles infantils i del multidisciplinar cabaret. El passat dijous, el propietari fundador dels cinemes Verdi, Enric Pérez, va contestar les informacions que posaven en dubte la continuïtat del seu cinema. Segons Pérez, no es tracta d'un problema particular de les seves sales, sinó que respon a la situació d'una crisi estructural per culpa de la pirateria i el 21% d'IVA. No obstant, els cinemes Barjo Verdi de Cardedeu fa un balanç positiu d'aquest any passat, 2014. El cinema Esbarjo Verdi de Cardedeu està resistint la crisi que pateixen les sales d'exhibició. Amb una sessió diària de dijous a diumenge, aquest cinema ha mantingut l'assistència a les seves butaques. Des de fa dos anys, la relació amb el cinema Esbarjo es fonamenta únicament amb la marca comercial de la sala, ja que la programació i la distribució es gestiona des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu. Als inicis nostres hem mantingut una miqueta la seva línia, però també amb coneixement de quin és el nostre públic i quins són els interessos. ¿Vale? Perquè de vegades Verdi ha tingut pel·lícules que els han funcionat molt bé a ells, que aquí no han funcionat. Amb una sessió setmanal doncs, també fa complicat de vegades mantenir sempre un mateix nivell de qualitat de les pel·lícules, no? Perquè clar, depèn una miqueta del que hi ha al mercat. Les pel·lícules que han aconseguit més recaptació del 2014 han estat El abuelo que saltó por la ventana y se largó, La plaga i Blue Jasmine. El proper cap de setmana es projectarà La sal de la tierra, del director Wim Wenders. Cada gener, i aquest és l'onzè, Cardedeu s'omple de música. Fa una setmana, en Pau Vallvé actuava al Tarambana dins Loft Estautors, un concert que va ser un èxit, i és que van assistir-hi més de 100 persones i una trentena es van quedar a les portes. Divendres passat començava el Estautors i ho feia amb un cartell de luxe. Xavi Elias i l'Adrià Puntí van ser els encarregats de posar música d'aquesta primera nit. En un format de concert senzill, íntim i proper, com ho són tots els altres autors, Marcel Pi, que ens va costar el músic mallorquí Guillem de Fac. Una guitarra, la seva veu i la llum tènua de la Sala Sarau ens acostaven a aquest projecte d'homenatge a les cançons i la figura del bruixot manacorista, personatge clau de la nova cançó i un dels referents musicals de l'illa. Marcel Pi, que ens acostava a la seva música, però també la seva vida, i és que Guillem de Fac era el nom artístic d'aquest cantautor, fill d'un funcionari colonial que va néixer a la Guinea Equatorial, però que amb 3 anys van a viure a Manacor. Amb dades com aquesta i les seves cançons vam acostar-nos a aquest músic del segle XX. Seguidament va ser el torn de Línia Maginot, que tot i tenir un dels components del grup malalt no va ser motiu per no donar-ho tot a l'escenari. Ja que l'ambient era íntim, van voler fer un concert ideal per aquestes característiques, sense microfonia, tot a viva veu i entre el públic. Així començava Magí Mestres cantant de la formació al concert, entre les taules de la sala. Línia Maginot va saber posar-se al públic a la butxaca amb la seva música i posada en escena. Es tracta d'una formació amb experiència i és que els seus 4 components, en Magí Mestres, en Pau Albà, en Jordi Ferret i en Guillem
Malvà. Han passat per formacions com ara la Brigada, Tokyo Sex Destruction, la Always Drinking Marching Band o les Sueques, a més de la faceta d'actor d'en Guillem. Un grup que, malgrat el seu nom, ens porti a la fi de la Primera Guerra Mundial, aposta per al pop. Línia Maginot va sentir-se còmode amb un poble que l'ha acollit al programa Són tres i tu d'aquesta casa i que ho van agrair durant el concert. Concert que va acabar amb grans aplaudiments i un bis inesperat a petició del públic. No, però sí que vam veure la televisió i com s'ho curren aquesta gent. Realment, ho comentava aquí amb una amiga vostra, un programa digne, digne de les televisions més grans. O sigui, perquè n'hi ha molt pocs de programes que facin aquest tipus de divulgació i amb música en directe. Per tant, gràcies, Anna, que et veig aquí ja amb el... El Centre Cultural segueix amb la seva programació habitual. Aquesta setmana s'ha representat una de les obres de teatre que ha estat un èxit a Barcelona i que ara està de gira per diversos teatres catalans. Sota el títol Pulmons, vam conèixer aquesta història que interpreten els coneguts autors Pau Roca i Carlota Olsina. Escrita pel director i dramaturg britànic Duncan Macmillan, Pulmons és la història d'una conversa. La parella, protagonitzada per Pau Roca i Carlota Olsina, s'acaben trobant discutint a la cua de l'IKEA sobre si han de plantejar-se tenir fills o no. Així comença aquesta obra en la que dos personatges es troben sols a l'escenari. Aquesta és una decisió del seu creador que no va voler que l'obra tingués ni escenografia ni decorats, així com cap canvi de vestuari ni de llums. L'únic element que trobem en tota l'obra és un llit, a l'escenari del Centre Cultural. Un repte i un esforç extraordinari pel seu creador i per la directora Marília Samper, així com dels dos actors que van saber com mostrar-se davant del públic i com fer que tota l'obra prengui sentit en una història que transcorre durant la vida de la jove parella, que sense canvis aparents es converteixen en adults, pares i ancians. Pulmons, de la companyia Sixto Paz Produccions, és una obra de petit format que ha assolit un gran èxit internacional i també a Catalunya. Aquí va néixer a la Sala Beckett de Barcelona. Van assolir un gran èxit l'any passat, convertint-se en un dels fenòmens teatrals de l'any. Durant aquest temps ha passat pel teatre lliure i ara volta pels teatres catalans, com per exemple el de Cardedeu. El sopar dels barbats, on l'única condició, siguis home o dona, és que hi assisteixis amb barba, s'ha celebrat aquest dissabte a la nit a l'esplanada de l'ermita de Sant Hilari. La música, el foc i les barbes han estat els protagonistes d'aquesta festa que a poc vol recuperar el seu lloc al calendari. Habiten entre nosaltres, n'hi ha que la tenen llarga, d'altres, molsuda. No pocs, la porten curta i descuidada. I n'hi ha que fins i tot se la pentinen. Tots ells són de la subespècie dels barbats, és a dir, persones que porten barba. I tot i que els motius per portar-la siguin ben variats, si una cosa tenen en comú els barbats de Cardedeu, és que ells són autèntics. Tota la moda aquesta dels hipsters i companyia, que ens fa una ràbia tremenda, perquè ara ens confonen amb hipsters i tal, i dius, home, senyors, que fa més de 10 anys o 20 que portem barba. O sigui, i això, bueno, ja... és aquesta cosa de les modes i tal, i que no. Per celebrar les seves barbes, han convocat un sopar al voltant d'una bona foguera a l'ermita de Sant Hilari, un sant, cal dir-ho, d'aquells ben barbats. Òbviament, tractant-se del seu sopar, l'única condició que han posat per assistir-hi és que s'ha de portar barba. Segons ells, però, la presència femenina és del tot possible. Hi ha noies que veus que porten, diguem, borrissó, i elles van contentes amb aquest borrissó per tot el món. Però ja els deu costar el seu, perquè clar, tota la societat està allà depilat per tot arreu, fins al braç es depilen, que jo estic flipat. Bueno. Per si de cas la depilació frustrava les expectatives, i comptant que a Cardedeu la igualtat entre homes i dones traspassa tots els límits, la condició de portar barba no especifica que aquesta hagi de ser natural. Si porten barba, encara que només sigui postissa, les dones hi són del tot benvingudes. De fet, des d'aquesta edició, s'ha incorporat també el Premi a la Barbada de l'any. Estic molt contenta que m'hagin convidat a aquesta festa dels barbats. Això abriga molt, és molt agradable tenir aquest pèl a la cara. I res, esperem tornar l'any que ve. Un cop sopades, les barbes s'han bellugat al ritme de Calla Barjaula.
I entre cançó i cançó, n'hi haguen recordat les seves anècdotes més barbades. Abans, al principi de portar barba, quan estava estudiant a Barcelona, als anys 60 i tants, hi havia molt poca gent que portés barba. I quan passava pel costat de la policia girava automàticament. Era... A Cardedeu només hi havia dues persones que portessin barba. Arribats al segle XXI, tampoc cal enganyar-se. I és que una bona barba és la millor aliada per passar un sopar a l'aire lliure en ple mes de gener. L'equip CAC 7 Epsilon ha pujat de nou al podi després de 13 etapes del Rally Dakar 2015 en la categoria de camions 6x6. Amb aquesta victòria ja en van 12. A més, José Luis Criado, copilot del camió i també portaveu de l'equip, és l'espanyol més veterà del rally. Ja ha disputat aquesta prova amb 25 edicions. Els camions de l'equip CAC 7 Epsilon han tornat en aquesta edició del Dakar amb un bon gust de boca. Jordi Juventeny, José Luis Criado i Enric González s'han imposat en la categoria de camions 6x6. Amb 12 títols a les esquenes, aquest equip del CAC 7 Epsilon ha aconseguit també el subcampionat de producció i el 37è lloc en la classificació general de camions. Bueno, este año para nosotros ha sido un año bastante satisfactorio, puesto que primero hemos llegado a la meta, ganar la categoría de 6x6 y aparte pues ser subcampeones de producción, que bueno, es la espinita que tenemos clavada, que siempre nos quedamos los segundos. A ver si el año que viene podemos hacer los primeros. Pero bueno, todo llegará. Tot i haver participat 25 vegades al Dakar i ser l'espanyol que més vegades hi ha competit, Criado considera que aquest any ha estat un dels més difícils. Bueno, este año ha ido todo bien porque fuerzas que las cosas vayan bien, puesto que tuvimos también un episodio en la cuarta etapa de que vamos, prácticamente estábamos en la miseria más absoluta y creíamos que estábamos fuera de carrera. Nos quedamos metidos en una poza que era imposible de subir, estuvimos toda la noche intentándolo y bueno, y al final afortunadamente pasó por allí un camión y nos echó un cable, una eslinga y nos sacó. De cara al Rally Dakar 2016, l'equip de José Luis Criado ha rebut una oferta de Peugeot per fer-los les tasques d'assistència que fins a dia d'avui han ofert el camió de l'holandès Gerard de Roy. De moment, però, l'equip encara no ha decidit a qui oferiran aquest servei. El camp de futbol va plegar ahir desenes d'aficionats que no es van voler perdre el partit que disputava el Cardedeu. Els tres punts en joc, calia sumar-hi una motivació extra. I és que el rival era el Sant Cristóbal, habitual de Primera Catalana, i que aquesta temporada lluita per l'ascens. El resultat final, 1-0, a favor dels blanc i vermells. Victòria important la que va endur-se aquest diumenge al Futbol Club Cardedeu, perquè sumar els 3 punts sempre va bé, i més si s'aconsegueix jugant contra el segon classificat. Els homes de Carlos Gutiérrez van disputar un partit seriós, molt atents en defensa i pendents de pressionar el rival. Els cardedeuencs van marcar el gol de la victòria poc després que s'hagués superat el primer quart d'hora de joc. Els locals van comptar durant tot el partit amb més oportunitats per ampliar el marcador, però la falta de punteria o els pals de la porteria van evitar una victòria més còmoda. Fins i tot al minut 90, el Sant Cristóbal va tenir l'ocasió més clara de tot el partit, quan ja els seguidors cardedeuencs demanaven l'hora. No hi ha cap diguéssim, explicació clara de lo que és el futbol, perquè sempre t'entra una mica de por quan vas guanyant, encara que el rival no hagi tingut durant tot el partit cap ocasió clara, al final, pues, a base d'una mica la por, de voler arriscar massa, s'han quedat en tres defenses també i han acumulat més gent a davant, pues, bueno, pues han tingut un parell d'ocasions a la mateixa jugada que no han entrat perquè han tingut verdadera mala sort, però al final juguem contra el segon classificat, hem de patir. Aquests partits s'han de patir i també d'una altra manera disfruten també molt més. Després d'aquest partit, el Cardedeu suma ja 4 jornades consecutives sense perdre i es manté ferm al mig de la taula, mirant cap amunt. Abans d'acabar aquest Cardedeu informatiu, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui, dilluns 26 de gener. Ernest Castells és el nou president de la Junta de la Unió de Botiguers de Cardedeu. L'entitat que agrupa els comerciants del poble impulsa una nova etapa després d'un any sense direcció.
El Consell Comarcal instal·la una càmera a la deixalleria de Cardedeu per evitar robatoris. L'any passat es va produir un furt important de ferralla i l'ens comarcal ha decidit vigilar les deixalleries del Vallès amb càmeres. Els musicals i el teatre predominen a la nova temporada del Centre Cultural. El Festival de Música de Cardedeu i la recuperació de l'obra Gloops del Si fa no fa teatre seran dues de les estrelles de la programació. Cardedeu recupera el sopar dels barbats, un sopar popular que es va deixar de fer a mitjans dels anys 80 en què l'únic requisit és portar barba. La tradició diu que se celebra la setmana més freda del mes de gener. Ara sí, nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Us animem a recuperar totes les notícies que hem vist al llarg d'aquest Cardedeu informatiu al nostre canal de YouTube o també a www.rtbc.cat. A continuació, us deixem amb un nou capítol de Batalletes sobre les primeres imatges de la mitja marató del 1988 perdó, i el debut de Jordi Vinyals al Barça. Nosaltres ho deixem aquí. Bona nit i bona setmana. Bona nit.